Les diferents llengües són l'expressió d'una manera diferent de veure el món. I per tant, si hi ha una manera diferent de veure el món, també hi ha una manera diferent d'enfrontar-nos als problemes. I per tant, també una manera diferent de solucionar-los. I això penso que és fantàstic i que és bo que sigui així, perquè penso que si no, no hauríem evolucionat com fins ara. Ara noto que la gent canvia de llengua excessivament i, a més, de manera absolutament submissa, perquè fins i tot si parlen en català amb una persona que els hi contesta en castellà i que, per tant, els ha entès, li diuen «ai, perdoni», com si haguessin comès una falta d'educació. I no té cap sentit. Escolta, els catalans han d'assentar que ells són els amos de la finca. Si canviem d'idioma no és només per por. No crec que la gent canvia d'idioma per por. Si canviem d'idioma majoritàriament és perquè la gent entén que és maleducada si es manté. És una idea que ens han anat, per dir-ho així, inoculant amb el pas del temps. Aleshores, quina falta d'educació, que mala educació, i vostè què passa? Aleshores ens hem cregut que hi ha gent que pot mantindre's monolingüe en castellà sense alterar cap educació i sent molt ben educats, i la gent quan es manté monolingüe en català és maleducada. Persisteix encara molt la idea del català com una llengua d'ús domèstic, però que quan es tracta de relacionar-se amb gent que ve de fora, fins i tot pot arribar a ser un inconvenient. Som un poble que ens han posat a la presó per parlar la nostra llengua, o que ens han denunciat per escriure una carta en català, o que ens han renyat o posat de cara a la paret perquè utilitzàvem el català. Això deu haver impregnat la nostra ADN i segurament ens fa que sí, que tinguem aquesta reacció. Perquè és indubtable que si aquestes persones veuen que ni tu mateix que ets del país, que ets natiu del país, no fas aquest esforç, probablement tu li estàs enviant un missatge contrari en aquesta direcció. Ara, no ens enganyem, hi ha una qüestió prèvia que es té que fer, que és establir que la llengua catalana és una llengua que és necessària. I l'única manera que té, o la principal que té un país d'expressar la seva identitat sonora és a través de la llengua. Si els catalans no contribuïm a fer que la identitat lingüística de Catalunya sigui amb el català, òbviament li deixem el camp obert a que sigui una identitat castellana. A final del segle XIX la ciutat de València era monolingüe catalana i a final del segle XX la ciutat de València és monolingüe castellana. I he vist el canvi que això ha implicat, i no només el canvi lingüístic, sinó també la pèrdua de teixit social que això ha implicat, la pèrdua de sentiment de barri que això ha implicat, la provincianització i l'estrangerització en pròpia casa que això ha implicat, i en un moment determinat vaig dir, doncs no pot ser. Des que hi ha tanta immigració extraeuropea o de països de l'Europa de l'Est, això m'ha fet pensar que jo vull col·laborar en que aquestes persones s'incorporin aquí parlant el català i per tant jo no els vull posar impediments, que a vegades és el que fem. Si aquesta persona tu la vols integrar en el teu món, difícilment ho faràs amb un altre idioma que no és el teu. Si el teu és el català en aquest cas, si és la teva llengua materna, si tu estàs conscienciat, però és que em trobo molt incòmode, fer-ho a través de l'espanyol, difícilment l'integraràs a aquesta persona, perquè d'alguna manera el que estàs fent és rebutjant-lo, és a dir, creant una barrera, és a dir, en un cert sentit li estàs dient jo, pel meu món, ja m'expresso amb l'idioma que d'allò. Ara tu, que vens de lluny, et parlo amb un altre idioma. Jo els diria a aquests catalans que ho provin i veuran que no passa res, que no hi ha protestes, que no hi ha disputes, que l'entén tothom i que ells mateixos se sentiran molt més a casa parlant català quan surten de casa, perquè aquesta mateixa gent que canvia de llengua cada 3 minuts és la que després et diu «Oh, on anirem a parar? És que amb tanta immigració ja sembla que no sigui casa nostra, això». Dic, escolti, la immigració no en té cap culpa, la culpa la té vostè, que es posa del costat de la immigració i actua com si fos un immigrant més. El que no entén gens el català és algú que
tampoc entén altres llengües llatines. Vull dir que una persona que parli castellà entén el català com entén l'italià, com entén el francès, si se li parla a poc. Les llengües llatines, una cosa és parlar-les, però comprendre-les és bastant fàcil, si en parles una o dues, d'entendre les altres. M'he trobat gent que em diu, perdona, és que el català no... Dic, no, tranquil, no passa res. Escolta, jo t'ho diré a poc, però has de mirar d'anar-lo entenent, perquè és bo. Ja ho veuràs. Mira, t'ho torno a repetir. I aleshores, esclar, suposo que no estan acostumats a trobar una disposició tan alegre o positiva i gens recriminatòria, almenys en un primer moment. Quan ja hem trencat aquesta barrera, sí que els hi puc dir, perdona, tu exactament quant temps portes aquí? O el noi del paqui, aquell que vas a comprar a les 10, 3:15 perquè no tens ous o no tens llet i la necessites en aquell moment. I és un noi que ara fa un any contestava sempre en castellà i ara comença a contestar en català. Però, òbviament, sóc l'única persona del barri que se li adreça en català. La gent es pensa que amb això fa un favor als immigrants, que els està auxiliant d'alguna manera, i en canvi jo que parlo molt sovint amb immigrants i amb entitats d'immigrants, he de dir, advertir amb tots els senyals d'admiració possibles que els immigrants s'ho prenen com una exclusió. Com que els catalans es reserven per ells la seva pròpia llengua i per ells, com que són els nouvinguts, els hi donen només el castellà. La supervivència del català passa molt necessàriament per una valoració, no ja dic optimista ni positiva, sinó merament correcta de la llengua, que nosaltres mateixos li donem el valor que té. És a dir, a mi me sobta moltes vegades que és freqüent que des de l'estranger rebem valoracions més positives sobre el català i sobretot allò que es fa en català que les que transmetem a dins del país. Si aquí nosaltres posem l'accent i fem de la nostra cultura una eina per assolir nivells d'excel·lència, de qualitat, d'exigència, aconseguirem que molta gent vegi a la llengua catalana un vehicle molt important per desenvolupar-se personal i professionalment. És absolutament indispensable que els catalanoparlants parlin sempre i amb tothom i a tot arreu en català. I això no ho dic jo, sinó que ho diuen els lingüistes. Si els mateixos sociolingüistes que diuen que el català està amenaçat, quan tu els hi preguntes i si tothom parlés en català, diu, la situació faria un tomb. Perquè llavors sí que els nouvinguts tenen l'obligació d'afegir-se al català. I després a mi hi ha una anècdota que contem els valencians que em fa molta pena, però que podem acabar així, i és aquella parella que es coneixen als 16 anys, comencen a festejar als 18, tenen fills, tiren tot endavant, i finalment ell, als 80 anys, té un atac al cor, sempre hi se moren abans, i es mor. I quan es mor, ell diu, me cago en la mar, que muic. I ella li diu, ostres, tu també parlaves valencià? I clar, això és molt bèstia. I això està passant, i clar, quan veus així dius, no sé si podem ser massa optimistes. Però siga com siga, el que no hem de fer és apagar nosaltres la llum.